Els responsables de l'Acadèmia Tastavins, acompanyats de l'alcalde de Vilafranca, feien dimarts les primeres valoracions oficials del VIJAS 2011. Una trobada amb la premsa que es va fer al Vinceum i que va servir també per donar les primeres xifres en quant a visitants. Més de 45.000 persones han passat pel centre de Vilafranca en els 3 dies del VIJAS i, per tant, des d'aquest punt de vista, la valoració és del tot positiva. Joan Terrada, el president de l'Acadèmia, explicava que havien superat fins i tot les seves expectatives en quant a visitants i que, per exemple, tenien comptabilitzat que s'havien repartit més de 60.000 degustacions. També les sessions de tast, que van acollir 1.270 persones, van resultar del tot satisfactòries. Amb aquestes primeres xifres i valoracions a la mà, Terrada comentava que ja s'ha de començar a treballar de cara a l'edició del proper any per aconseguir esponjar els espais destinats als expositors. Són conscients, deia Terrada, que això pot comportar unes certes molèsties, però que queden compensades amb el fet que la inversió inicial de 300.000 euros acaba recollint un benefici directe de 1.300.000 euros. L'hem d'esponjar una miqueta a la fira, i esponjar vol dir ocupar alguns espais, que potser causarem alguna petita molèstia, però ho estudiarem amb vosaltres, amb via pública, que tots veiem que escolta, està bé, no cap cosa extraordinària, no res que sigui extraordinari, però que valdrà la pena fer-ho per estar tots més bé i gaudir una inversió de 300.000 euros ens dona un resultat l'any passat d'1.300.000 euros d'impacte econòmic directe. Això és una xifra que per mi és vital. Per tant, des de l'Acadèmia consideren que es pot parlar del VIJAS com a un dels motors econòmics de la vila i la comarca. Actualment ja és un referent com a mostra de vins i festival de jazz arreu de l'Estat. D'altra banda, i pel que té a veure amb les valoracions respecte a l'edició que tot just ha acabat, l'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, va apuntar que també s'ha de millorar per la seva propera edició temes d'imatge i accessibilitat a la vila. En aquest sentit, avançava la seva voluntat que de cara a l'edició de 2012, els visitants que s'acostin amb el cotxe al VIJAS ja puguin aparcar la llosa de cobertura sobre les vies del tren. I és que, si podem aprofitar sobre la via per fer aparcament, donem unes possibilitats no només pel VIJAS, sinó per tot el tema comercial de Vilafranca, que ens pot llançar amunt. Que hem d'anar en compte que no ens llenci massa amunt, que quedem per un costat, no? O sigui, però és important, són detalls que has de treballar-hi, que hem de treballar. I jo espero que sí, que l'any que ve la gent del VIJAS haurà pogut aparcar sobre la via. Espero. Des de l'organització també s'està estudiant, veient l'èxit de públic de les darreres edicions i el poder d'atracció dels grups que s'aconsegueixen portar al VIJAS, algun canvi d'ubicacions. Així es vol estudiar la possibilitat de que concerts com el que van protagonitzar Tower of Power dissabte a la nit es fessin a la Rambla de Sant Francesc per tal d'aprofitar la seva major amplitud i capacitat per absorbir més públic. La voluntat, com ja avançava Terrada el mateix diumenge a la nit, és mantenir-se al centre de Vilafranca i al voltant del barri gòtic, però millorant i fent més còmode tant per expositors com per a visitants el fet de participar en el VIJAS.